a les revisions de portfoli veiem treballs que s'introdueixen en textos excessivament llargs que moltes vegades donen més informació, massa informació i demeriten les fotografies que veurem després intentant explicar-les o justificar les raons de les imatges. Els textos en els treballs fotogràfics, quan més curts, millor, i jo crec que va bé seguir la norma de només donar la informació que sigui necessària perquè el públic entengui les fotografies que veuran després. Res més.